és totalment injust que per unes polítiques repressives del Partit Popular fem pagar a la gent treballadora. És més, qui està governant avui a la Generalitat té responsabilitat de govern. Ha de governar pel conjunt dels catalans i les catalanes. I els catalans i les catalanes estem en una situació límit després de tants anys de crisis, de retallades i d'abusos per part dels poders financers. Tenim uns serveis públics que estan als límit. Estem als ajuntaments pràcticament en soledat fent front a la crisi i a l'emergència. De fet, la Generalitat ens deu molts diners, moltes polítiques que hauria d'estar pagant la Generalitat, ara mateix les està pagant l'Ajuntament de Barcelona. 40 milions d'euros amb escoles bressol perquè abans pagaven un terç i ara en paguen zero. Què havíem de fer nosaltres? Tancar les escoles bressol públiques? No, al contrari, les hem ampliat. Però estem pagant el que ha deixat de pagar la Generalitat. I aquests diners els necessitem perquè els nostres pressupostos són molt més petits que els de la Generalitat. Amb habitatge el mateix. La Generalitat hauria d'assumir el 60% dels costos de la política d'habitatge a Barcelona. L'Ajuntament ara mateix cobreix el 80%. Són molts milions d'euros. En dependència igual. La Generalitat hauria d'estar pagant molt més del que està pagant i ho està cobrint l'Ajuntament de Barcelona. I així amb moltes altres qüestions. Per tant, insistim, els pressupostos de l'Estat, gràcies a aquesta extraordinària negociació que han liderat des de Podem, des d'En Comú Podem, des de les confluències, és una oportunitat per revertir una injustícia social i anys de retallades que només han anat a castigar a la gent més humil, a la gent treballadora, a la gent més honesta, a la gent que mai ha deixat de pagar impostos, a diferència dels xoriços, dels poders financers i dels oligopolis.